Sigueu benvingudes i benvinguts a la primera de les dues sessions programades en aquest minicicle de cinema surrealista que presentem conjuntament al Cineclub Diòptria i els amics dels Museus Dalí. Aquesta és la segona vegada d'aquest any que la nostra entitat, els Amics dels Museus Dalí, surt del seu espai habitual, sota la cúpula del Teatre Museu, i aprofita l'escenari o els escenaris de la Càtedra de Figueres per organitzar una activitat. El mes de maig, conjuntament amb Diafragma, vàrem tenir l'oportunitat de conèixer el cadaqués del fotògraf Joan Bahí i, sobretot, la seva relació personal amb Salvador Dalí a la sala d'aquí al costat. Avui, amb la complicitat de Diòptria, descobrirem una mica més la seva relació amb el cinema i els cineastes. Ho farem amb una xerrada prèvia a la projecció d'aquest vespre amb Carme Ruiz, coordinadora del Centre d'Estudis Dalinians, a qui li agraïm que hagi volgut acompanyar-nos. I no vull acabar aquesta breu intervenció sense reiterar el nostre agraïment a Diòptria per haver volgut compartir l'organització d'aquest minicicle de cinema amb nosaltres i destacar que des dels Amics dels Museus Dalí esperem intensificar aquesta línia de col·laboració amb d'altres entitats de la ciutat quan trobem projectes que ens uneixin i que ens permetin conèixer millor la figura i l'obra de Salvador Dalí. Gràcies també a tots vosaltres per acompanyar-nos i esperem que gaudiu de la conferència i de les dues jornades de projecció previstes en aquest minicicle. Hola, bona nit. Jo soc aquí en nom de Diòptria i només comentar-vos que quan el president dels Museus Dalí, en Carles Ayats, ens va proposar aquesta col·laboració, ens va semblar una idea magnífica d'entrada i tant, evidentment, pel tema com perquè això és una cosa que potser no ho sabeu, però dintre Diòptria sempre hi ha hagut una vinculació molt estreta amb el Museu Dalí, pel simple fet que gent de la Junta de Diòptria han treballat al Museu Dalí. I la Carme Ruiz és un exemple més. Jo crec que des que es va fundar Diòptria sempre hi ha hagut algun dels seus membres que treballaven al Museu Dalí. La Carme durant uns anys va ser una membre de la Junta de Diòptria i per això aquesta nit ens feia especialment il·lusió tot plegat. Us la presento breument, tot i que amb un acte figuerenc molts potser ja la coneixeu. La Carme Ruiz és coordinadora del Centre d'Estudis Dalinians, treballa a la Fundació Dalí des de l'any 93, en un moment on encara el llegat de Salvador Dalí estava per classificar. Això vol dir que des de bon començament la Carme va participar en les tasques d'organització de la biblioteca i de l'arxiu, amb la qual cosa li ha donat un coneixement molt de primera mà de tot aquest important llegat dalinià que custodia la Fundació Dalí. En l'àmbit expositiu ha participat a l'organització d'exposicions i de conferències entorn a la figura i obra de Salvador Dalí i potser un dels projectes més importants que ha coordinat la Carme i que encara hi treballa en aquests moments és el catàleg raonat de pintures de Salvador Dalí. Com molt bé sabeu, aquest projecte es troba en el tram final. Fins ara hi ha inventariades l'obra de Dalí de l'any 10 fins al 64 i es troba en aquest tram final de l'última època de l'artista que va des de l'any 65 fins al 83. A banda de tot això, la Carme, a la seva tasca diària al Centre d'Estudis, a banda d'això, ha participat en simposis internacionals, ha escrit nombrosos textos per catàlegs i amb tota aquesta trajectòria no em sembla gens agosarat dir que la Carme és una de les màximes coneixedores de l'obra de Salvador Dalí i segur que aquesta nit gaudirem moltíssim de sentir el que la Carme ens ha d'explicar entorn al cinema surrealista. Doncs res, us deixem amb la Carme Ruiz. Moltes gràcies per ser aquí. Doncs molt bona nit i moltes gràcies tant a l'Associació d'Amics dels Museus Dalí per convidar-me.
Avui, com ha dit en Carles, canviem l'escenari habitual de les xerrades. De la sala de la cúpula del Teatre Museu passem aquí, a la sala de cinema de la Cate. I tot això gràcies a la versatilitat de Dalí, artista que expressa el seu art en tots els mitjans que té al seu abast. I el cinema no és una excepció. Abans també de començar vull donar les gràcies als amics, perquè són amics, als amics del Cineclub Diòptria, que és així, vull dir, sempre, i per aquí n'hi ha algun, tot i que no us veig, perquè aquesta llum no em deixa veure-us, n'hi ha algú més del museu que hi vam ser, si no el primer dia, el segon, i ens ho passàvem molt bé. I a mi també, per això me fa molta il·lusió poder estar aquí. I res, comencem. Si parlem del cinema de Linià, i concretament del que fa durant l'època surrealista, l'hem d'associar de manera indiscutible amb la figura de Luis Buñuel. Del director, amb qui Dalí va escriure el guió de dues de les pel·lícules d'aquest cicle, En Chien Andalú, del 1929, i L'Eix d'Or, del 1930. En Chien Andalú és una de les portes que permet l'entrada a tots dos amics en el nucli del grup surrealista de París que liderava André Breton. Cal matisar que, a part de Buñuel i Dalí, altres membres d'aquest moviment també es van dedicar al cinema. Aquest va ser el cas de Man Ray, que el veiem aquesta imatge l'any 1934 amb Dalí a París. Man Ray, conegut com a fotògraf, la seva creativitat el va dur a experimentar amb les imatges en moviment. Avui veurem un dels seus curtmetratges, Le Mystère du Château de D, que també és del 1929. El notari Dalí, malgrat la vàlua artística demostrada pel seu fill, no veu clar que aquest es dediqui a la pintura. No obstant això, la família decideix que el futur pintor vagi a estudiar a Madrid, en concret a la Real Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, amb la finalitat d'assegurar un futur econòmic al fill. El pare Dalí pensava que si el fill no se'n sortia com a artista, sempre podria guanyar-se la vida com a professor de dibuix. Aquesta decisió presa per la família, Dalí la recull en els seus diaris d'adolescència. Aquí veieu a l'imatge les pàgines corresponents quan comença a parlar el 12, 13, 14, 15, 16 d'abril de l'any 20. I diu Dalí: han passat tots aquests dies, com tots els altres. M'havia retrasat d'escriure les impressions i ara ho haig de fer així. Lo culminant i potser el més important de ma vida, potser assenyala el camí que haig d'emprendre, és la resolució, aprovada per la família, següent. Acabaré el batxiller de pressa. Si cal, faré els 2 anys que em resten en un de sol. Després aniré a Madrid, a l'Acadèmia de Belles Arts. Allí penso passar 3 anys treballant bojament. També té bellesa a l'acadèmia. Que el sacrificar-me i subjectar-me a la veritat mai és de massa. Després guanyaré la pensió per anar 4 anys a Roma i tot tornant de Roma seré un geni i el món m'admirarà. Potser seré menyspreat, incomprès, però seré un geni, un gran geni perquè n'estic cert. I així va ser. El curs 1922-23 va ser el primer que el jove pintor passava a Madrid. Va ingressar, com ja sabeu, a l'Escuela Especial de Pintura, Escultura y Grabado de San Fernando. Allí viuria a la residència d'Estudiantes, un dels centres espanyols més avançats i progressistes del moment, que es va convertir en la llar provisional del pintor. El poeta Federico García Lorca i el cineasta Luis Buñuel, 2 dels seus companys a la residència, es van convertir en personatges clau de la vida de l'artista adolescent. Que Dalí s'interessi pel cinema no ens ha d'estranyar gens. Després de la pintura i l'escriptura, les pel·lícules la treien de forma especial. De fet, el 1928, en els seus articles, ja reivindicava els noticiaris de la Fox. El que us ensenyo aquí a la imatge és una de les pintures, la pintura que dedica precisament als noticiaris de la Fox, l'any 26.
els noticiaris de la Fox i també un cert tipus de cinema americà protagonitzat per Ben Turpin, Buster Keaton o Harry Landon. Tant Dalí com Buñuel, per cert, detestaven les pel·lícules artístiques europees amarades de cultura. Buñuel, en una entrevista que Dalí el fa el 1929, declarava el següent: les idees tradicionals d'art aplicades a la indústria ens semblen monstruoses. Un any abans, Dalí amb en Lluís Montanyà i amb en Sebastià Gasch també manifestaven: els films han de ser com un cotxe, com un avió, com un gramòfon, intensos, alegres, purs, àgils, aguts, divertits, bells i perfectes. El 1929, Buñuel i Dalí es llancen amb un projecte molt ambiciós: escriure un guió cinematogràfic a 4 mans, i ho fan a Figueres. Josep Puig Pujades, aquí amb un retrat de l'any de cap al 20, se'n fa ressò a La Veu de l'Empordà, amb una entrevista que fa als 2 amics i que introdueix de la manera següent. I cito en Puig Pujades: sortint de la Biblioteca Popular, ens topem en plena Rambla, amb el propi Dalí, acompanyat d'un home bru, d'espatlles carregades, celles poblades, protegint uns ulls negríssims, els quals un lleuger estrabisme fa encara més intel·ligents. Salvador Dalí ens el presenta, Lluís Buñuel. Aquí coneixem per retrat, un retrat colpidor que Dalí li havia fet quan tots dos eren a la Residència d'Estudiantes de Madrid. Buñuel en aquests moments viu a París, està estudiant a les ordres de Jean Epstein i col·laborant amb revistes com Cahiers d'Art de París o la Gaceta Literària de Madrid. El motiu de la visita a Dalí és que estan, i en paraules del pintor, en íntima col·laboració fent un film d'avantguarda. A l'entrevista, Puig Pujades explica que Buñuel li llegeix el guió i ell, totalment fascinat, continua dient, cito en Puig Pujades: tota la pel·lícula és una sèrie de fets normals que donen una sensació anormal. No són fets arbitraris, car tots tenen raó d'existir, però la manera d'encamaliar-se i truncar-se ens produeix una sensació tormentosa. Hom sent que no pot meravellar-se de res, o que ho ha de fer de tot, per vulgar i quotidià que se'ns aparegui. On furga en els replecs de la memòria i hi troba una sensació consemblant a la produïda per aquest film. Aquí a la imatge veiem l'article d'en Puig Pujades, que continua narrant una situació viscuda a Londres que li recorda el sentiment provocat pel guió. Aleshores comença l'entrevista pròpiament dita. Pregunta'm en Buñuel: què es proposen vostès a la realització d'aquest nou film? I Buñuel contesta: es tracta d'un intent inèdit a la història del cinema. Ens proposem la visualització de certs resultats del subconscient que crèiem no poder ser expressats més que pel cinema. Com podria classificar-se dins dels films creats fins ara? No té classificació possible, no té precedents. Es troba tan allunyat del film d'objectes com de l'oníric o del film absolut. Quan li sembla que estarà realitzat el film? Confio que estarà acabat el mes de maig. On l'estrenaran? Pregunta. A l'Estudio des Ursulins de París, després en el Cineclub de Madrid i després passarà per sales especialitzades de Berlín, Gènova, Londres i Nova York. Respecte a vedets, rètols, el nostre film prescindeix de la vedet, encara que intervé l'element humà, potser es tracta d'un film amb argument. Tindrà rètols i constituirà un intent de cinema parlant. I l'última pregunta,
Aquest film és la íntima expressió del comú sentir dels seus autors? I Buñuel contesta, en absolut, és la resultant d'un cert de violentes coincidències que ja fa temps ens venien preocupant. Com explica Buñuel a Puigpujades, el guió es va anar fent com si fos un joc, afegint idees de l'un i de l'altre. I tot això passa a Figueres, a la casa del notari, que una fotografia de Dalí, Buñuel amb l'Anna Maria, asseguts a la taula del Cafè Empòrium o bé passejant pel Parc Bosc. El mes d'abril comença el rodatge de la pel·lícula, que compta amb la col·laboració d'un altre figuerenc il·lustre, en Jaume Miravilles. Aquí us ensenyo els dos retrats que li va fer el pintor, que en aquells moments es troba exiliat a la capital francesa. Finalment, el 6 de juny, Enxen Andalú es preestrena al Cinema Estudio des Ursulins, com havia dit Buñuel. També es projecta a la Casa dels Vescomtes de Noailles el 3 de juliol i al setembre en un congrés cinematogràfic a Suïssa. I aquí el que us ensenyo és una carta de Luis Buñuel a Salvador Dalí amb data del 22 de març del 29, des de París, on el director comenta les darreres preocupacions que té pel film. Vull dir, ja ha començat a rodar i aleshores, no sé si es veu bé, però li comenta les seves impressions que li ha causat haver conegut el que seria el protagonista masculí, també sobre la vedette, que aquí ho diu, acaba de estar la vedette, puede pasar, tiene un cuerpecillo excitante, de expresión está bastante bien. Però una cosa que a mi m'ha fet molta gràcia quan la vaig trobar aquesta carta és que li diu, tú sin pensarlo más puedes encargarte de las hormigas, pero aquí será imposible encontrarlas. I continua explicant-li el que ha de fer per conservar-les i sobretot que en tingui cura perquè han d'arribar viues. Enxen Andalú es presta a interpretacions diverses, ja sigui a nivell poètic, simbòlic o psicoanalític. La pel·lícula se centraria en el desig eròtic i en els obstacles que ens impedeixen de satisfer-lo. Paradoxalment, es tracta del primer film de la història del cinema pensat perquè l'espectador no frueixi amb la seva visió. Aquesta premissa del film, és clar, es correspon totalment amb els paràmetres surrealistes, ja siguin per la ideologia que això comporta, per la motivació psíquica que ens suggereix o per l'ús sistemàtic d'imatges poètiques com a arma subversiva. Durant la redacció del guió, Dalí i Buñuel van utilitzar l'escriptura automàtica i només acceptaven com a vàlides les representacions que els commovien profundament i que no tenien cap explicació racional. No ens ha d'estranyar, doncs, que els surrealistes acollissin el film amb els braços oberts. També cal dir que André Breton s'havia mostrat sensible cap a l'obra de Dalí. Abans d'inaugurar-se la primera exposició individual del pintor a París, ja li havia comprat una pintura, la que veiem a l'imatge, l'Acomodació dels desitjos, també de l'any 29. Breton també havia escrit el pròleg del catàleg d'aquella mostra, on explicava com la figura de Dalí encarnava la nova direcció a seguir pel seu grup, perquè el figuerenc, tant per la seva especial visió com pel seu mètode exploratori, simbolitzava, segons opinió de Breton, a la perfecció l'esperit surrealista. I aquí la imatge és dos fulls del catàleg i Breton escrivia aquí: és potser amb Dalí el primer cop que s'obren ben grans les finestres mentals. De fet, abans us he dit que Enxen Andalú és una de les portes de Dalí i Buñuel cap al moviment surrealista. Aquesta seria, podríem dir, la segona. No pretenc fer una dissecció del curtmetratge, ni interpretarem les escenes que en formen part, però sí direm que amb Enxen Andalú, i aquí us ensenyo la publicació del guió
a la Revolució Surrealista, l'últim número de la Revolució Surrealista, doncs que amb un xer andalú, Buñuel i Dalí trenquen de manera conscient amb les regles de la narrativa cinematogràfica tradicional. La línia temporal es talla a través dels rètols que van endavant o enrere, segons convingui. A l'espectador se'l desorienta volgudament, trencant-li la il·lusió de la unitat del lloc. No pot ser, per exemple, és una de les coses que veurem, no pot ser que en un pis, des d'on es veu el carrer, a l'escena següent es vegi una platja. Vull dir, no pot ser que això passi alhora. Els personatges tampoc ens ajuden a clarificar el relat. El protagonista masculí, en Pierre Batchev, per exemple, es desdobla més, però fins a 3 personatges diferents en un moment del curtmetratge. Com a ciclista, també és l'home que té la mà plena de formigues i és el personatge que acaba assassinat. Tots ells coexisteixen, però apareixen ubicats de forma simultània en espais contradictoris. La força d'aquesta pel·lícula rau més en les seves imatges que no pas en la història que ens explica. No es tracta tan sols de la narració dislocada d'un somni, sinó que els seus autors pretenen aprofitar mecanismes anàlegs als del somni per treballar les seves imatges. Evidentment, això és fonamental per al moviment surrealista. Altres curiositats de la pel·lícula són bastant conegudes. Ja sabeu que per l'escena del tall de l'ull van fer servir l'ull d'una vaca. O podem identificar sense problemes en Dalí i en Miravitlles vestits de capellans. També sabeu que l'ase podrit representa una de les imatges obsessives tant per Buñuel com per Dalí, que servia per criticar la cursileria del Platero y yo de Juan Ramón Jiménez. I també és conegut que quan es va estrenar el curt, en Buñuel s'havia col·locat darrere la pantalla amb les butxaques plenes de pedres per si de cas les coses no anaven bé, però al final no els hi va fer falta. El 1960, Xiràndolo és un film que no té so, que no és parlat, però sí que hi havia música, i el 1960 el film es va sonoritzar amb l'ajuda del director. Buñuel hi va incorporar els fragments de Tristany i Isolda de Wagner barrejats amb tangos argentins, que és la versió que veurem avui. Després de l'èxit, perquè va ser un èxit, i la commoció alhora que va suposar en Chien Andalou, el vescomte Charles de Noailles, aquí amb una fotografia amb la seva dona, amb la Marie-Laure, que sembla ser que va estar feta amb un fotomaton a Barcelona, a l'Exposició Universal del 29, doncs en Charles de Noailles va oferir a Buñuel i a Dalí una quantitat de diners important perquè escrivissin una nova pel·lícula. Aquesta, després de descartar diversos títols, es va acabar dient l'Ais d'Or. Per preparar el guió de l'Ais d'Or, Buñuel va tornar a Cadaqués el desembre del 29. La imatge que us ensenyo, ell mateix va posar que era del 30, que deu ser-ho. Va tornar el 29, a finals d'any. I aquest moment era un moment molt complicat, perquè havia esclatat el gran conflicte entre el pintor i la seva família. Recordem que entre les obres exposades per Dalí a la seva mostra individual de París, que s'havia celebrat al novembre d'aquell any, hi havia aquesta que us ensenyo, Parfois je crache sur le portrait de ma mère, una peça que va indignar moltíssim els Dalí, que si a més afegim la relació del pintor amb Gala, va provocar que el seu pare l'expulsés de la família. Degut a tot això, Buñuel només s'hi va estar una setmana a Cadaqués, però l'any següent va tornar a rodar al Cap de Creus, unes imatges on van participar uns quants pescadors del poble disfressats de bandits en l'escena del desembarcament dels mallorquins. Hem d'afegir també que aquesta vegada la col·laboració entre Dalí i Buñuel no es va fer en els mateixos termes que en el curtmetratge i que Dalí sovint es va sentir marginat pel cineasta perquè amb el pas del temps va menystenir les seves aportacions. Ara bé, de la correspondència que se conserva
entre Buñuel i el seu mecenes per a l'Eix d'Or, Charles de Noailles, es dedueix que Dalí i Buñuel van començar treballant el guió d'aquesta pel·lícula de l'Eix d'Or al desembre del 1929. A les seves cartes, el pintor fa referència a seqüències molt precises, com ara el documental sobre Roma, l'escena d'amor o el músic marista. Buñuel explica al vescomte de Noailles, en una carta de finals d'any del 29, que l'any següent, el 8 de gener del 1930, anirà a Cadaqués a discutir amb Dalí les modificacions que han introduït en el guió, cosa que al final no va caldre perquè tots dos es van trobar a París. Això fa pensar que en aquells moments les línies generals del film estaven molt ben travades. Entre gener i febrer de l'any 30, Dalí envia a Buñuel noves idees, però ell en aquests moments ja havia acabat la planificació del film i no apareixen en el guió. No obstant això, alguns dels suggeriments fets pel pintor s'afegiran en el moment del rodatge. Bons exemples d'això que acabo de dir és l'home amb la cara ensangonada, els diàlegs mon amour, mon amour, diversos sorolls que se senten a la pel·lícula i el botó de la bragueta sense acordar o els cops de peu amb un violí. Això ens demostraria que la col·laboració de Dalí va ser més intensa i cordial del que el propi Buñuel reconeixeria més tard. El que us ensenyo en aquestes imatges és una de les cartes que estan a l'arxiu de la Filmoteca Espanyola i els comentaris que fa Dalí estan relacionats amb l'escena de l'amor. El caràcter subversiu d'aquesta pel·lícula va quedar demostrat el mateix dia de la seva estrena. Va provocar un gran escàndol i va ser prohibida a causa de les crítiques de la premsa i els atacs d'extrema dreta. El resultat, podeu veure les imatges, va ser la destrossa de la sala del cine i, a més dels quadres de l'exposició dels pintors surrealistes que se celebrava al vestíbul. El quadre de Dalí, aquest que veiem aquí, aquest d'aquí, que es diu Dorment, cavall, lleó invisibles, va ser una de les obres que es va trencar. Afortunadament es va poder restaurar i es pot veure al Centre Pompidou de París. Durant una entrevista feta l'any 1960, Buñuel declarava el següent: La Edad de Oro es la única película que filmé en un estado de euforia, entusiasmo y fiebre destructora. Quería atacar los representantes del orden y ridiculizar sus principios eternos. Con toda la intención, quise provocar un escándalo con este film. Jamás volví a tener el entusiasmo que me poseyó entonces, como tampoco tuve otra vez la oportunidad de expresarme con tanta libertad. Fue esa época la que produjo en mí ese estado de ánimo. No me sentía solo. Todo el grupo de surrealistes estava detrás de mi. L'Eix d'Or, doncs, és una pel·lícula netament surrealista, no tan sols perquè il·lustra el conflicte freudià entre la moral repressora i les pulsions sexuals, sinó pel paper de la ideologia, la religió, la cultura sobre les classes treballadores, perquè pel surrealisme la lliberació del subconscient està íntimament relacionada amb l'emancipació dels treballadors. A més, el film conté en essència tot allò que definirà la filmografia del seu director a partir d'aquell moment. I ara us ensenyo el que era la revista Programa que es donava a Estudio 28, que és el lloc on es va estrenar l'Eix d'Or. Aquí veieu que està anunciada l'Eix d'Or, un film parlant surrealista amb guió de Luis Buñuel i Dalí, i unes escenes de la pel·lícula que segur que reconeixereu. Aquí hi ha el marista músic. I com que la veurem la setmana que ve... Doncs bé, en Pans hem parlat dels Noailles,
els Vescomtes de Noailles, doncs, com acabem de dir, van finançar la segona pel·lícula del tàndem Dalí Buñuel. Aquí els veiem. Aquesta parella d'aristòcrates i la seva residència també van ser fonamentals a la trajectòria del tercer convidat d'avui, que és en Man Ray. Aquí amb una fotografia feta a Cadaqués, on també surten Dalí i Gala. Doncs bé, dels orígens d'aquest fotògraf, pintor i director de cinema, que es deia en realitat Emmanuel Rudnitsky, no en sabem gaire cosa. Dalí va tenir notícia a través de les pàgines de la Revolució surrealista. Man Ray havia conegut Marcel Duchamp i Francis Picabia a Nova York i amb ells, el 1917, va formar el grup dadaista en aquesta ciutat. Als inicis dels anys 20, Man Ray va marxar cap a París, on es va integrar en el grup d'André Breton, fins a convertir-se en un dels membres més destacats. Molts aspectes de l'activitat de Man Ray per força havien d'interessar Dalí, des del seu treball fotogràfic tan innovador fins a la seva activitat com a cineasta d'avantguarda, des dels seus ready-mades com a prefiguracions dels objectes surrealistes fins a la seva relació amb la moda i l'alta costura, fruit de la seva activitat com a fotògraf professional. No és d'estranyar, doncs, que Dalí ja el citi en un article tan primerenc com el Sant Sebastià, del 1927, on Dalí diu: «Sota el sol d'Antibes, Man Ray obté el clar retrat d'una magnòlia, més eficient per la nostra carn que les creacions tàctils dels futuristes». O que sigui també un dels artistes esmentats en un altre assaig de Linear, com els nous límits de la pintura. Però l'entusiasme de Dalí per Man Ray té un obstacle. La concepció diferent de l'un i l'altre tenen, la concepció que tenen diferent, del mitjà cinematogràfic, si més no durant una època. Dalí creu que el cinema ha de reflectir fets reals, que ha de ser una mena de document de la realitat. Aquesta idea sobre el cinema, que no deixa de ser una prolongació del seu concepte de l'ús de la fotografia, sembla contradir tot allò que Man Ray practica en algunes de les seves pel·lícules, com Le Retour à la Raison del 1923, on la realitat és substituïda per l'experimentació, no hi anava bé, amb els materials fotogràfics com els radiogrames o bé les solaritzacions. Dalí qualifica despectivament aquest tipus d'experimentació d'artística perquè parteix d'una inexplicable equivocació fonamental perquè busca l'emoció més pura en el món de les formes inventades, que és el que fa Man Ray. Aquestes cites són d'un article de Dalí de l'any 27, posterior al Sant Sebastià, que es diu Film Arte, Film Anteartístico. Probablement, Dalí coneix Man Ray durant la seva segona estada a París, la primavera del 29, mentre s'està rodant en Xerandalú. Així es desprèn d'una de les cròniques que escriu aquells dies pel diari La Publicitat. Després de recordar que l'americà ha fet un film dins de l'ambient del gran món parisenc, que de fet s'està referint a la pel·lícula de Man Ray que veurem avui, afegeix que l'artista ens ha mostrat en el seu taller gran nombre de fotos del dit film. Aquest plural que utilitza, ens ha mostrat, ens fa pensar que Dalí va anar-lo a veure acompanyat de Luis Buñuel, perquè el film del qual Man Ray els mostra fotos, Els misteris, el que veurem avui, es va presentar a l'estudi de Ursulines el 6 de juny del 1929, acompanyat de la pel·lícula que en aquell moment estaven fent els dos amics. A partir del moment que s'instal·la a París, Dalí coincideix amb Man Ray en diverses activitats del grup surrealista.
Tots dos exposen, per exemple, a la mostra de collage de la Galeria Gemans, al març del 1930. Man Ray també viatjarà a Catalunya, a finals d'estiu del 1933, per fer fotografies d'edificis modernistes de Barcelona i paratges del Cap de Creus. Aquestes fotografies serviran per poder il·lustrar un article de Dalí per la revista Minotaur, que és el que veiem a l'imatge, que es titula De la bellesa terrible i comestible de l'arquitectura modern style. El fotògraf també retratarà Dalí més d'una vegada, amb imatges tan conegudes com la que es convertirà en portada de la revista Time el 1936. Es diu que quan Man Ray va veure per primer cop la residència dels vescomtes de Noailles a Sant Bernard, que està a la Costa Blava, al costat de Hyères, va exclamar: un castell de daus. Tant en la família de Charles de Noailles com amb la Marie-Laure, aquí estan tots dos a casa seva, a Hyères, existien proximitats i vincles amb el món de les arts basades en les seves formes més tradicionals. Però la parella, en canvi, va decidir apostar per algunes de les expressions artístiques més radicals de la seva època. Als anys 20, quan va començar la seva saga, era un moment de gran efervescència en l'art i en les idees que movien el món de la cultura. I la parella va voler-hi prendre part de forma activa, donant suport intel·lectual i econòmic a algunes de les noves orientacions en aquests camps. Gràcies a això, en el castell de daus de Hyères es van reunir alguns dels creadors i intel·lectuals més interessants del segle XX. I aquí us ensenyo unes imatges de la casa de la Villa Noailles. A part de comprar obres d'art per a la seva col·lecció, els Noailles procuraven millorar sovint les condicions de vida dels artistes. Es van interessar per pintors com Chagall, Braque, Picasso, Léger, Max Ernst, Mondrian, Paul Klee, Balthus, de qui va fer un retrat de la vescomtessa, de la Marie-Laure, o bé Dalí. Aquí és el retrat que Dalí li va fer a la Marie-Laure de Noailles, que de fet els Noailles van ser qui van ajudar a comprar la casa de Portlligat. Els primers diners per la primera barraca de la casa de Portlligat van ser donats pels Noailles. També aquesta parella van donar suport a escultors com Gauguin, Lipchitz, Man Ray, Giacometti o Brancusi. Alguns d'aquests artistes es van acabar convertint en amics íntims dels vescomtes. També es van implicar amb la fotografia i de mica en mica en el món del cinema. Van produir algunes pel·lícules com la que veurem avui de Man Ray, L'Eix d'Or de Buñuel o d'en Jacques Cocteau, que era amic d'infantesa de la Marie-Laure. La música i la dansa també van figurar entre els seus interessos. Georges Auric, Francis Poulenc, Darius Milhaud són alguns dels compositors afavorits pel mecenatge dels Noailles, així com ho seria el coreògraf Serge Liffard, a qui van ajudar a crear els ballets russos de Monte Carlo, amb la direcció de Leonid Massin o de Boris Kokno. Les seves amistats literàries també van ser molt nombroses. Jean Cocteau, que ja ho hem dit, però André Gide, Huxley, Mauriac, Polan. Compraven els seus manuscrits i després els oferien a biblioteques prestigioses. Els surrealistes també, evidentment. André Breton, Desnos, Éluard o Crevel pertanyien al seu cercle més íntim, com també ho van pertànyer altres intel·lectuals de l'època, de l'altre cantó, en Georges Bataille, en Michel Leiris o en Christian Zerbos. Als anys 30, juntament amb en Georges-Henri Rivière, Charles de Noailles es va embarcar en l'aventura de fundar el primer gran museu d'etnologia i antropologia, que s'acabaria convertint en el Museu de l'Home. Us ensenyo unes quantes fotografies dels Noailles amb aquesta gent que us he dit. En aquesta, que és una foto de Man Ray, precisament, hi ha... Ups, què ha passat? Ara. Aquest senyor és en Georges Auric, amb la Marie-Laure i en Charles de Noailles. Aquí
en aquest castell de daus, aquí a la Vila Noai, aquest d'aquí al mig és en Buñuel i aquí hi ha en Jacques Cocteau, o aquest altre, on veiem a la Marie-Laure amb en Dalí. Aquesta d'aquí és la Marie-Laure als anys 40, a casa seva. I aquí, en aquesta altra, aquesta és dels anys 30, aquí tenim en Jacques Cocteau, l'André Guida, la Marie-Laure i el mateix Georges Auric, que ha sortit abans. Doncs bé, el castell de daus del qual parlava Man Ray era una referència a un poema. Un cop de dé jamais n'abolirà l'atzar. Un cop de daus no abolirà mai l'atzar, de Stéphane Mallarmé. Aquí la primera edició que es va publicar d'aquest poema, el 1914, per la Nouvelle Revue francesa. Els surrealistes veneraven aquest volum, publicat per Mallarmé, com us he dit, el 1914, amb unes composicions tipogràfiques molt refinades, on aquest poema, que va ser escrit el 1897, ocupava l'espai central. Aquí buscant imatges he trobat aquesta magnífica del manuscrit del poema, perquè es veu que la biblioteca de Mallarmé es va subhastar l'any passat. Hi havia aquestes imatges. Els vescomtes que ja havien comprat escultures de Man Ray i havien vist la seva pel·lícula L'Étoile de Mer, de 1925, li van proposar fer una pel·lícula sobre Sant Bernard, sobre la zona de Hyères i els seus habitants. Man Ray primer no li va semblar una gran idea, però quan li van ensenyar algunes fotografies del lloc, va canviar de parer i va acceptar l'encàrrec. Els Mystères du Château d'Edé, o d'Udé, perquè ho he trobat de les dues maneres, es va estrenar el 1929. Els Noailles l'exhibien encantats, tant a la Vila Noailles com a la seva residència parisenca, que es veu que estava equipada amb una sala de projecció molt moderna i elegant. El guió i el muntatge de la pel·lícula contenen força referències al poema de Mallarmé, fins i tot en la composició tipogràfica dels subtítols. Moltes seqüències impliquen un grau d'abstracció sorprenent, com la que es diu cinema, en què la càmera capta les variacions dels reflexos que hi ha a les parets i als voltants de la piscina. A la pel·lícula ens mostra un parell de viatgers que surten de París i després de travessar diversos paisatges arriben a la Vila Noailles de Hyères. Un cop allà, sembla que la vila estigui buida, fins que de sobte apareixen 4 individus. A partir de llavors, prenen una sèrie de decisions que estan subjectes a l'atzar. Un cop de daus no abolirà mai l'atzar. Segueixen les escenes de jocs d'acrobàcia i de malabarismes a la zona de la piscina i als seus voltants. Els personatges exploren les habitacions de la casa fins que van desapareixent de forma progressiva. Aquest, el que veurem avui, és el curtmetratge més llarg realitzat per Man Ray, després del Retorn a la raó, del 1923, Emak Bakkia, del 1926, i L'Estrella de mar, del 28, que podem qualificar d'experiments més propers al dadaisme. Recordant els orígens del curtmetratge, Man Ray escrivia les seves memòries. Al principi, em va semblar que la proposta no tenia cap interès. Dubtava. El vescomte era una persona encantadora que em va assegurar que m'ajudaria de totes les maneres possibles i que la feina seria remunerada. Que jo seria totalment lliure i com que el film no seria altra cosa que un documental, que no exigia cap implicació creativa per part meva, seria una feina fàcil, mecànica, i que no canviaria la meva decisió de no fer cap altra més pel·lícula. Charles de Noailles també expressava els seus dubtes sobre el projecte. Al llindar de la primavera del 29, al final del rodatge, el vescomte assegurava: «Crec que el film contindrà unes fotos molt boniques, producte del talent de Man Ray. Però de la qualitat del film no n'estic menys segur, ja que el guió i el joc
ens semblen una mica abracadabrants. Si és així o no, ho comprovarem aquesta nit. Moltes gràcies.